El Club Futbol Sala El Morell es va fundar l'any 1992. Una colla d'amics van decidir començar a practicar l'esport del futbol sala perquè al poble hi havia molta tradició i van començar això amb un equip sènior. El Club Futbol Sala El Morell tenemos seis equipos de fútbol. Tenemos los debutantes, que son los babies, el prebenjamín, el benjamín, el alevín, el infantil, el cadete. Estamos a la espera de hacer un juvenil y también disponemos de un senior masculino y un senior femenino. L'objectiu del femení és intentar fer créixer l'esport femení aquí dintre del Morell. Creiem que és necessari i ho necessitem que tenim més categories per sota, ¿vale? Perquè tenim el primer equip a Divisió d'Honor, però tenim manca de gent, d'equips base, ¿vale? Que ens puguin ajudar pues, en un futur. Llavors, la idea principal del club és intentar pues, aconseguir noies i bueno, pues, pujar una miqueta el que és el femení dintre del club. Els valors del club són competir i després fer molt de companyerisme entre els jugadors i fer equip, i respectar el rival i aprendre les normes de convivència de la societat. L'objectiu principal del club és seguir creixent i seguir sumant equips, i contra més equips i més volumen de nens tinguem, millor. La nostra il·lusió seria poder crear un equip a la B, un infantil, un cadet, un juvenil, però si podem anar captant jugadores i a poc que vagin competint amb els nois i el dia de demà poder tenir un segon equip on les noies puguin pujar i puguin anar arribant fins al primer equip, seria l'ideal. La filosofia del club és competir i passar-s'ho bé i fer esport entre amics. Ha estat prou difícil, ja que hem tingut que lluitar contra moltes coses, contra tancaments de pavellons, contra confinaments comarcals. Tuvimos que buscar protocolos y para poder seguir entrenando y que los niños no dejaran el ritmo de entreno que tenían. Y al final, pues bueno, pues decretaron de que se podía entrenar y a raíz de ahí pues hemos seguido entrenando hasta el día de hoy sin ningún problema. Tot el que ens han deixat fer ho hem fet i jo crec que els nens, els pares i tothom està molt content perquè tant l'Ajuntament com nosaltres hem fet un esforç molt gran per poder estar a l'altura i que els nens continuïn fent esport. Doncs el Club de Futbol Sala El Morell per a mi és un club que m'ha portat molt a la meva carrera futbolística. El més divertit del futbol sala i el que més m'agrada és que té un tipus de joc molt enèrgic i molt divertit. Això fa que siguin més intensos els partits i es pugui disfrutar. El Morell de futbol sala, la veritat és que és un club que s'hauria de tenir molt en compte en molts sentits. Hem d'entendre que és un club que està tocant a la Macro Reus i a Macro Tarragona. I tot així ja s'ha pogut treballar al futbol sala des del primer dia, a poc, sense pressa. La prova és que va a poc i de baix a dalt, és que no té juvenil. No té juvenil perquè quan va començar l'escola ara estan a cadet. L'any que ve tindrà juvenils i haurà acabat tota la feina i ara li falta el difícil, continua, però des de llavors no tindrà cap problema. El que més destacaria avui en dia del Club de Futbol Sala Morell és la manera que està treballant en femení. Vull dir, femení a Tarragona és una categoria molt complicada i ja estan aconseguint, ja fa temporades, tenir una categoria al màxim de Catalunya, Divisió d'Honor, i cada temporada lluitant entre els primers jocs. Vull dir, una delegació com Tarragona, mos és molt difícil i des de llavors és digne de destacar el que estan fent en el femení.